plata de colors en aquest hivern suau, mentre els tarragonins passegen abans d'anar a dinar. Les senyores, amigades amb elegància, parlen i comenten les darreres novetats de la societat de Tarragona. Qui s'ha promès amb qui? Quina és la modista més recomanada? Com n'ha estat inspirat el sermó del mossèn de tal o tal parròquia? Davant d'elles, les jovenetes en edat de mereixer semblen un vol d'ocells alegres i acolorits. Xiu-xueus us a cau d'orella i rialles plenes de complicitat. Somnis de joventut, confidències a cau d'orella, girabol de llaços que empresonen cavalleres falsament disciplinades i puntes de coixí domesticant colls joves i suaus que encara no demanen carícies. I darrere d'elles, estirats i angulats dins dels seus vestits de diumenge, tot un estol de galanets captivats pels passos juvenívols que els fan somiar. De vegada en quant, un grupet de noiets corren darrere un cèrcol, competint sorollosament, despertant la indignació de les elegants matrones. Aleshores, amb un gest sever, els senyors que solemnament parlen de les darreres i tenses notícies polítiques que arriben a la ciutat adverteixen els marrecs seriosament, per després continuar la conversa amb el front arrugat per la preocupació. Els menestrals gaudeixen de la jornada de descans amb la gorra repolida dels dies de festa, comentant com ha pujat el preu de les coses, pensar que sembla que bufen vents glaçats de més enllà de les muntanyes. És diumenge a Tarragona, i allà, al balcó del Mediterrani, el mar abraça el cel, que encara és ben blau. Només tenia 16 anys. Ara, en aquest ara que m'envolta, no sé quants en tinc. Centenars, potser. Milers. A uns. Ara ja no té importància. Res no la té, si no és la seva. Però, en el fons, potser sí que en tinc 16 encara. Aquells 16 anys que es van transformar en una porta cap a l'eternitat. Em dol la meva ciutat. Em dolia tant aleshores. Aquella boira que tallava la calidesa de la companyonia. Aquell color cendrós en què es va mudar el tos enrosat de les cales dels amics de l'escola. Aquella mena de bar de baf espès que ho volia tot. Des de les converses fins als jocs de taula dels diumenges. Ara que ho recordo, des de la llunyania, comprenc que tot va anar molt de pressa, malgrat no ho veia venir. Va ser com una corrent subterrània que tot ho travessa, amb un so sort i profund que quasi no endevines, però que va minant el terra on poses els peus. Com un tal gegantí, que va gratant les parets del subsol i excava foscos túnels sobre els quals tu camines, sense donar-te que trepitges una fràgil capa de terra. Mentre que aquesta terra s'esverda, engullint la llum. A poc, les mirades es van tornar diferents. A cops fredes com el gel, a cops ardents com el foc. Érem tan joves i impressionables, tan afamats de créixer i fer sentir les nostres veus, tan innocents i agosarats alhora. Lentament les converses es van tornar tallants i provocadores, frases escoltades a casa de cadascú que no dubtava tant esclatar davant el rostre de l'altre, paraules pronunciades sense saber ben bé el seu significat. Rebel, traïdor, monàrquic, republicà, tot paraules esdevingudes més letals que la bala d'un fusil.
Jo mirava de no perdre el nord enmig de la desorientació general. A casa, els pares m'havien ensenyat des de ben petit que el bé crida el bé i que, per contra, el mal atreu el mal. El meu pare era periodista, republicà convençut, i des de les pàgines del diari s'entestava en fer entendre els valors en què es fomenta la convivència. Ell creia tossudament en l'home i les seves capacitats. Fiava en la justícia que algun dia, deia, havia de posar cadascú en el seu lloc. Recordo que quan el professor ens parlava dels grans homes del Renaixement, jo sempre hi veia reflexat el meu pare. La mare, per la seva banda, era el contrapunt dolç, fort i ferm. Confiava en Déu i practicava aquesta confiança. Quants cops em mirava, amb el neguit en el fons dels ulls, quan jo li explicava les confrontacions verbals que es vivien dia sí, dia també, fins l'àmbit de l'escola. Els seus consells sempre eren allà, com una música vella i persistent. Sé pacífico, Luisito. No olvides que todos hemos nacido iguales. Si te cuentan algo de alguien, no lo creas al momento. Y si has visto ese algo, piensa que, al mirar, te puedes haber equivocado. No juzgues. Nunca. Els meus dos germans i jo vam pujar escoltant i vivint aquestes conceptes. Has de reconèixer que ells tenien més caràcter que jo. Sempre va ser així. En Ramon, seriós i sabedut, i la Montse, tossut, però encisadora. Anaven creixent, assenyats i forts. Jo, ho sé de cert, tenia la pell més fina. Una posta de sol em feia plorar i un cel estrellat m'emocionava. Era massa sensible? Potser sí. I potser també va ser això el que em va acabar vencent. Mentrestant, l'ambient a la ciutat es va anar fent més pesant. A casa es parlava que el conflicte era a les portes d'esclatar. El pare passava interminables jornades al diari tractant de transmetre els seus escrits un xic de seny. Per la meva banda, jo patia la polarització de les idees que pregonaven els meus amics. Els veia discutir a ells i als seus pares. Veia enfrontar-se al botiguer amb el seu veí, el pagès amb el client que li havia comprat sempre les verdures. El pare continuava fent sentir els ideals republicans, mentre el so de les botes militars cada cop era més fort. Quan vaig notar la mossegada de la malaltia, vaig sentir que el meu cos no li oferia resistència. Tenia l'ànima cansada, ara ho sé. Em vaig anar afeblint sota la mirada angoixada dels meus pares. Jo volia lluitar, però el meu cervell em deia que havia de resistir. I el meu cor només recordava aquelles paraules al pati de l'escola, encreuant-se com trets de fusell. Rebel, traïdor, monàrquic, republicà. Cada vegada amb més odi, cada cop amb més ressentiment. La febre va començar a devorar la meva ja minsa fortalesa. Em sabia com en un somni, en un carrer humit, que algú em posava al front. Sentia els murmuris llunyans de veus conegudes. Però a canvi, aquelles paraules en clau d'insult em martellaven el cap amb total claredat. I la meva obsessió em portava a demanar dia rere dia aquells, els meus amics, desfilaven com fantasmes en el meu delir, que no es barallessin més, que tots érem germans. Vaig traspassar el mur de foscor. Ara sóc aquí, envoltat per fi de pau amb els meus 16 anys, convertits en centenars, en milers, en eons. Tot allò no té pas importància. Només una cosa és certa. Aquella frase, la meva darrera frase, la que voldria que fos recordada per centenars, milers, a 11 anys.
no us baralleu més. Perquè, ho vegem o no, tots som germans. Em dic Lluís de Salvador Deo. I només tenia 16 anys. És negra nit. Una nit tensa, d'un sorollós silenci que em colpeix els polsos. Tarragona dorm amb un ull, mentre amb l'altre vella afinant els sentits. Esperant. Em dic Lluís de Salvador, i sóc per sobre de tot periodista. I sóc tarragoní. I en nom d'aquests dos conceptes començo el relat. La crònica de les ferides que està patint i em temo seguirà patint la nostra imperial Tàrraco. Crec que és el deure dels que estem vivint aquesta època de foscor i d'enfrontaments fratricides deixar per escrit com a llegat per les generacions que vindran els horrors d'una guerra civil. La mena de guerra més difícil d'entendre, si és que hi ha alguna que es pugui entendre. Estic escrivint des de la carena de l'Oliva. Els dies de sol s'il·lumina el camp de Tarragona en tota la seva bellesa. L'aire està impregnat d'olors boscans, el perfum del romaní orenc, l'olor que desprèn la farigona, remei d'emperadors, i la dels pins, resinosa i penetrant. Sembla com si la naturalesa volgués esborrar amb el seu poder la lletjor que els seus fills semblen incessantment sota els seus peus. Aspirant a aquesta crònica ofrenar els tarragonins de l'esdevenidor una visió tan detallada i exacta com fos possible del que era la vida a Tarragona en la guerra d'invasió feixista. No em sap greu que algun lector de decorat criteri jutgi que incorrem en puerilitats. No escrivim ni podem escriure únicament per a criteris selectes, ni pretenem que història del tabulat. Volem i podem reflectir exactament el drama d'un poble sotmès a les majors dificultats i privacions, als majors sacrificis imposats per la guerra. I ho volem fer amb tant detall que el poble tarragoní del demà, senzill, generós i sensible com tot el poble, li sembli llegir aquestes ratlles escrites de cara a la seva consciència o a la seva responsabilitat, que viu els mateixos tràgics moments pels quals passaren els seus antecessors. Aquesta ciutat em fa mal. Em fan mal les seves pedres mil·lenàries exposades a la barbària. Em dol aquest cel blau embrutat pels rapinyaires de ser que ens assetgen. Em dolen els ulls de les mares que es pregunten quin serà el futur dels seus fills i si es veuran reduïts a sotmetre's sota la boda de la dictadura que mostra altre cop les seves afilades dents. Però malgrat això, jo segueixo creient en l'home. Crec en els ideals que poden fer un món millor. Crec en el raciocini, en la intel·ligència, en l'evolució. I crec, i per això començo aquesta crònica, en la memòria. Perquè la memòria és una clau que permet obrir aquelles portes que els vencedors s'entesten a tancar i darrere les quals hi amaguem les vergonyes de l'humanitat. Unes portes que cada generació hauria d'obrir per no repetir les errades sovint monstruoses que els seus ancestres van cometre. Només el coneixement pot permetre la correcció. Només la informació facilita el canvi de rumb. Només el testimoni pot anunciar la veritat. I aquesta és l'essència del periodisme. Testimoniar. Correspon als països totalitaris exclusivament la monstruosa concepció bèl·lica coneguda amb el nom de guerra total, la finalitat de la qual
no és altre que perllongar els horrors de la destrucció i la mort més enllà del front de lluita, fins al cor mateix de les poblacions ofertes de rereguarda, indefenses i pacífiques. Les mentalitats totalitàries han arribat a la gosadia d'enlairar l'assassinat a superiors graus de refinament, a la categoria d'una tàctica militar, amb la qual cosa ells mateixos han posat en evidència als ulls del món civilitzat quina cosa és espiritualment i a on va pràcticament el totalitarisme. L'objectiu militar, tal com els totalitaris el comprenen, no és altra cosa que un procediment expeditiu per fer atacables totes les poblacions grans i petites de la rereguarda. Perquè sempre existeix un factor o altre que es pot considerar d'interès militar i pot justificar allò que és injustificable. Tot i que, com va passar a Tarragona, aquests objectius no passessin de ser un pretext per atacar les poblacions no convenients. I així, tot va començar a la nostra ciutat aquell fatídic 17 de juny de 1937. Durant l'acció terrorista desenvolupada contra Tarragona, han pogut ser repetidament identificats tres tipus d'aparells: el Savoia S-81, trimotors italians, els Junkers 52 i els Hydros Henkel. Fins a les darreries de la lluita, els aparells de bombardeig, provinents sempre de la base de Mallorca, actuaven generalment per esquadretes de tres aparells i sense escorta de cap mena. Després, ja tenint base a la set, els trimotors atacaven en gran grups, formats per diverses esquadretes de tres o de cinc aparells Savoia. Aquests actuaven sempre volant a petites altures, quan la ciutat no disposava de cap element de defensa, és a dir, durant l'any 1937 i la primera meitat de 1931. Més tard, quan van ser instal·lades algunes metralladores com a arma antiaèria, els aparells actuaven des d'altures compreses entre els 2.000 i els 4.000 metres i assolien objectius de tir exactament iguals que quan volaven més baixos. La manera d'obrar era la següent. Entraven per la banda de mar terra endins. Viraven després posant rumb al punt de partença, o sigui a Mallorca. I ja sobre aquest rumb, en sobrevolar la població, deixaven anar tota la seva càrrega i s'endinsaven de ben nou a la mar, sense perill de veure tancada la seva retirada pels caces republicans. Al començament, les bombes emprades eren de composició corrent, mentre que a les primeries de l'estiu de 1938 es va descobrir que la composició i característiques de les bombes havien canviat. Es tractava d'un altre dels assaigs de les dites armes modernes de guerra, a cost, esclar, de la població civil espanyola de rereguarda. Aquestes noves bombes portaven com a explosiu aire líquid i eren molt més destructives en esclatar dins o a les proximitats dels edificis, degut a l'expansió de l'aire en passar de líquid a gas. El dia 19 de juliol, en el que s'acomplia l'aniversari del fracassat aixecament facciós, a un quart de 10 de la nit, la ciutat feia la seva vida normal i tranquil·la. El poble, tanmateix, havia considerat la diada gairebé festiva. Per aquest motiu, a la Rambla hi havia encara força animació. Feia un any que l'aixecament havia fracassat a Catalunya i en aquell moment la ciutat, amb fama de reaccionària fins abans de la proclamació de la República, demostrà tot el contrari, sent decisiva en el desenllaç de l'aixecament. Això els comandants facciosos no ho ignoraven. Però quina forma donarien ells a la revenja? Doncs bé, decidiren prendre contra Tarragona i els seus habitants la més cruel i la més covarda. Covarda perquè els generals reaccionaris els hi constava que la ciutat no tenia llavors cap element de defensa amb el qual podien volar baix i agafar el bloc fort per sorpresa. A un quart de 10 de la nit entraren tres aparells per la banda de llevant. En creuar pel damunt de la Rambla 14
14 d'abril, la gent els observà, creien que eren aparells lleials. Instants després, esclatà la primera bomba al carrer Adrià i es produïren tot seguit una sèrie de grans explosions. Semblà que els avions s'havien allunyat. Els bombers i les brigades de la Creu Roja sortiren a portar auxili immediatament. Sobtadament, aparegueren pel costat de Salou els mateixos aparells que deixaren caure un regarall de bombes que, en esclatar, feren estremir tota la població, sembrant la mort i el terror. Per la quantitat de bombes llançades en aquesta incursió sobre Tarragona i per la forma com foren distribuïdes, es pot confirmar la nostra afirmació inicial. Es tractava, senzillament, d'una acció de bàrbara represàlia. Sortosament, les coses, per designi inescrutable del destí, no resultaren com els facciosos havien previst. Moltes de les bombes destinades a destruir Tarragona no van esclatar. I les que ho van fer fou a la via pública o a l'interior de patis o solars, amb el qual els danys van resultar mínims. Si no hagués estat així, la ciutat, com ocorregué amb Guernica al nord, hagués quedat reduïda a un munt de runes flamejants. Tot i així, el resultat va ser de 51 morts i un gran nombre de ferits a banda d'una gran quantitat de destrosses materials en edificis privats i públics. Tot és fosc. La nit em rodeja com una mortalla espessa. Estic sol. Tan sols que fins i tot el silenci ho eixorda. Encara les veig? Sí. Encara veig els seus cossos, adormits per sempre, enmig d'un vel de pols i terra. Em veig a mi mateix corrent per la rambla, com una esperitat, escoltant les veus dels meus veïns, demanant-me que m'esperés. Però jo no volia pas esperar. Esperar què? Que tot fos un son? Que aquella olor a cendra que m'entranya per les fosses nasals s'esveï com un perfum barat? No. Tot el meu cos em demanava que corrés encara més, que corrés cap als braços d'un destí que jo no havia demanat, que corrés cap a algú, cap al fred, cap al no res. Em vaig aturar estorat davant de la casa meva, del que havia estat la nostra llar. Tot aquell neguit per arribar el va fotre en el braç. Recordo que en Manel em va haver de parar del braç, com si tingués por de que els cames no em refloquessin. Un home aquí tan sols, quan hi vaig veure la cara, em va dir ben baixet, com si li fes por trencar el silenci que havia vist meu. Som allà. Mentre senyalava cap a un voltor allargat, a la dreta del que quedava de la porta d'entrada, em vaig apropar. Dins el meu cap encara sentia les sirenes d'alerta, encara sentia el rugir dels motors dels avions i el so estrany. Sort de les explosions, no només d'aquell dia, no, de tants dies, de tantes nits. L'home va aixecar un llençols, brus del cos greu, que algú no sabré mai que havia posat a sobre de la meva vida, perquè allò que estava protegit tot el seu llençol era la meva vida troncada, esberlada, sacrificada, la meva vida, que per algú no era més que una xifra més ajuntada en el seu diari d'objectius aconseguits. Les vaig mirar, la mare i la filla juntes, una mirada amb els ulls amortits, l'altra de cara a terra,
i recordo que vaig pensar que no sentien sols, que havien marxat de la mà. I dels meus ulls secs, fins aleshores, van brollar dues llàgrimes solitàries, una per cada una de les meves dues cares de la vida, dues llàgrimes que encara sento, s'alobra dins la boca. L'home va cobrir novament el llamant del sol. Vaig notar la mà d'en Manel sobre l'espatlla, no recordo quina. I de sobte vaig sentir-nos de ràbia com em pujava a gola amunt. Ràbia contra aquells que havien disposat de la meva vida, el seu lliure albiri, contra el cap que van trinxellar, contra l'avion que va executar, contra el món que va decidir, contra l'estupidesa immensa de l'estúpida agressió, que uns estúpids homes havien comès i seguirem comès contra la nostra ciutat, la nostra estimada ciutat, contra la gent que només volia viure i fruir de la vida, contra els meus veïns, els meus amics, els meus conciutadans, contra la dona que em feia aixecar-me cada dia amb un somriure, contra la filla que em pintava els ulls del futur. No era el seu moment. La ràbia em va passar, fugaz. Finalment va quedar la mà d'en Manel a l'espatlla. Segueixo recordant quina. I després, el silenci. I el camí vull de somriure i de futur. I em vaig girar. Vaig mirar en Joan pit a pit i em vaig fondre amb la pols i la terra i la cendra. Tot és fosc. La nit que rodeix encara, el silenci m'enxorda, però tanmateix ben endins la sento ventegar les dues. Quasi bé podria dir que la sento riure, il·lus. Penso que potser després de tot, per la nostra ciutat, l'olor a cendra s'aguairà com un perfum barat i que, de nou, per ella, per altres com elles, algun dia hi haurà un futur. En esclatar el moviment facciós, ningú no podia preveure, ni de ben lluny, les derivacions que havia de tenir pel que fa a l'emprament dels més inhumans i bàrbars procediments de guerra. El 14 d'abril de 1937, en ésser bombardejada la població per la banda de mar per un vaixell de guerra, es produïa a la ciutat un moviment de temorenta sorpresa. Allò que ningú no es va poder explicar després de la luctuosa data del 17 de juny en què Tarragona fou víctima de la primera incursió aèria, és que els facciosos empressin els aeroplans de lluita per tal de sembrar la mort i l'espant entre la població civil innocent, les ciutats pacífiques, sense deturar-s'hi ni al davant de la consideració que entre les víctimes hi podia haver persones que els hi eren afectes. És a causa de la terrible sorpresa produïda per l'inesperat atac que la població en els primers moments es deixà endur per la idea que calia trobar ràpidament els mitjans de protegir-se contra els atacs aèrics. És clar que la feina no era fàcil, però tampoc ho era trobar, de moment, protecció o refugi per les 30.000 persones i escaig que en aquells moments constituïen la població de la ciutat. La urgència que el cas reclamava feu veure que calia aprofitar de moment tots aquells indrets o locals que, pel fet de trobar-se sota terra o a considerable fondària, podien oferir resistència a la penetració de les bombes. En el primer cas es trobaven les voltes del Cir Romà. En el segon cas eren compreses les cases de la Rambla dotades de soterrani i altres de la part baixa de la població dotades de les mateixes condicions com l'edifici de la Cambra de Comerç de la plaça del President Macià. Atesos els efectes produïts per les bombes en els llocs o edificis en els quals havien caigut, aviat es va tindre el convenciment que els refugis improvisats no oferien garanties de seguretat. Els veïns que van haver de quedar-se a la població decidiren construir refugis més segurs pel seu compte,
ja que les autoritats no podien fer-ho en la mesura necessària ni s'hi llançaven de ple per manca, segurament, dels mitjans necessaris. Allí on la naturalesa del terreny ho feia a menors, grups de veïns començaren a foradar la pedra o la terra per tal d'obrir mines de suficient fondària. Això resultava més fàcil als carrers o indrets, on en fer-se anys abans els treballs d'urbanització quedaren desnivells considerables entre el pla del vial i els terrenys travessats. Era el cas, per exemple, del carrer Martí Julià, antic governador Gonzalo, entre Fortuny i plaça Corsini. Altre cas es presentava als terrenys compresos entre la caserna de la Guàrdia Nacional del carrer López Peláez i les escoles Saavedra. El carrer de Martí i Julià es constituïa una comissió de veïns que, a base de la prestació personal o de quotes voluntàries que oscil·laven entre una i deu pessetes segons les possibilitats de cadascú, iniciar tot seguit la feina. Les galeries eren obertes amb grans treballs en pedra viva. Calia recórrer els cartutxos de dinamita i sovint no es trobava aquest material declarat de guerra o malcaven els fulminants. Tot i així, la voluntat dels veïns no va minvar. Un any més tard, aquest refugi, dotat d'una gran solidesa i seguretat, era ja de capacitat suficient per a diversos centenars de persones. Comptava amb tres boques al carrer esmentat i començava a ser oberta una altra boca corresponent a una galeria travessera que havia de sortir al carrer Fortuny vora l'edifici de la Telefònica. El refugi de la caserna de la Guàrdia Nacional fou iniciat per iniciativa exclusiva dels individus d'aquest cos, amb el lloable afany de posar-lo a la disposició del vianant d'aquella banda. Començaren els treballs en les hores que tenien lliures de servei, obrint una galeria en el desnivell existent a la banda nord del turonet que allí formava el terreny. Els treballs es feien per torn de nit i de dia i avançaven amb gran rapidesa, no tant per la planor de l'argila que formava el terreny com per l'entusiasme i la fabrositat posats en la feina. Al cap d'un parell de mesos, 200 o 300 persones trobaven ja protecció al dit refugi que ofrenava una seguretat absoluta. En època posterior, al començament dels refugis esmentats, foren empresos els de la cooperativa obrera, aprofitant també un desnivell existent al seu pati i al carrer d'Hernández Sanahuja. També fou construït un refugi per iniciativa particular als terrenys del que havia estat un temps Coliseo Mundial, destruït per un incendi l'any 1926 al carrer de Rià, cantonada amb Vermanyà. Era un refugi artificial, construït a base d'una excavació recoberta després amb una capa de ciment armat. Hi podien cabre no gaire més d'un centenar de persones. Per cert, en un dels bombardejos del mes de març de 1938, una de les bombes explosives va esclatar precisament al davant de la boca d'entrada del refugi, trobant-se ple de gent. La pols i el fum entraren dintre i quasi impedien la respiració dels que s'hi trobaven. Sortosament, no es patiren altres conseqüències lamentables. Des que començaren els bombardejos aèris de Tarragona, un dels objectius perseguits amb més aferrissament pels aviadors de Mallorca fou la factoria de petroli de la Capsa. La capdavall és ben natural, car hi havia allí depositada gran quantitat de gasolina d'aviació destinada als aparells republicans. I els facciosos els havia d'interessar i molt que el dit article escassegés en el territori allà. Servem perfecta memòria que els atacs contra la susdita factoria foren 12, bàsicament per any. Amb tot i la gran extensió de terreny que ocupava la Capsa i el nombre crescut de grans dipòsits que la constituïen, dels 12 atacs esmentats, només en 2 encertaren els atacants.
El dia 25 de setembre de 1937, la ciutat no comptava amb cap defensa activa antiaèria. Els dos aparells facciosos efectuaran la incursió i van poder arribar al seu objectiu volant entre els 500 i els 800 metres d'alçada i llançar les bombes a 3 segons. Així i tot, no van encertar bé el blanc, car les explosions es van produir fora dels dipòsits i les bombes incendiàries cremaven també per la banda exterior dels grans tancs. Observant sens dubte els aviadors, que no eren atacats des de baix, decidiren fer una nova passada. Les bales produïren diversos forats, però on començà a escapar-se la gasolina a tots i arribar fins on encara cremaven les incendiàries de l'anterior passat. I és llavors que l'incendi va prendre un considerable increment. Des de la ciutat i sobretot des de la carena de l'Oliva, l'espectacle resultava imposant. A mitjanit, volen que es produï la incursió, una enorme columna de flames que s'enlairava cel amunt a una alçada fantàstica ho enllumenava tot, cel i terra, amb una claror rogenca que als ulls de tots apareixia sinistra. Des de l'interior de les cases, si hi havia alguna porta o alguna finestra oberta, es veia aquella mateixa claror de la banda de fora, com si el món sencer cremés. I feia encara més impressió la mobilitat de les immenses flames que imprimien a l'ombra projectada pels arbres i pels murs una mena de dansa tètrica realment impressionant per insòlita. De tots els pobles de la Rodalia, en una extensió de més de 40 quilòmetres, es veia l'incendi de la Campsa, en forma tan imposant que en els primers moments es va creure que allí, que era tota la ciutat la que cremava. L'endemà, les flames continuaven amb la mateixa intensitat i en alguns moments encara amb major virulència. 4 dies durà la lluita contra el foc i els altres tants, aquell esgarrifós espectacle que en arribar les nits posava una pregona angoixa en molts pits i impedia un repòs tranquil a moltes llars. Sempre aquella claror sinistra donava a tota la ciutat i al seu camp un ambient angoniós de tragèdia i posava més en evidència encara els ulls dels tarragonins tan durament flagellats per la guerra, allò que és aquesta terrible maledicció i tot el que té de monstruosament inhumà. Dijous, dia 30 de setembre de 1937, es succeí un nou bombardeig. A les 9 del matí, es presentaren sobre el cel de Tarragona dos aparells facciosos que van prendre la direcció del camp d'aviació de Reus. Al cap d'uns minuts, altres 3 aparells, considerant que els primers impedirien que de l'esmentat camp s'aixequessin els caces lleials, sobrevolaren els terrenys de la Campsa a desgrat del foc antiaeri que els era fet i llançaren unes quantes bombes, una de les quals va encertar justament un dels grans tancs de gasolina, que dies abans havien estat omplerts amb la que havia descarregat al nostre port un vaixell nord-americà. Es produïa a l'acte una terrible explosió i una immensa columna de flames s'aixecà altre cop fins a una alçada de 100 metres. Grans fragments del tanc rebentat van anar a caure vora la carretera de Vilaseca, fins i tot a distàncies de 100 metres. Dintre la factoria, les diverses bombes esclatades, a més de grans destrosses a totes les instal·lacions, motivaren la mort de diversos obrers i oficinistes, alguns dels quals quedaren horriblement mutilats. L'incendi dels grans tancs i l'explosió dels primers moments determinà el vessament de la gasolina inflamada, que baixà per una banda fins al llit del Francolí, i per l'altre s'escolar cap als camps de Vallaners de la banda de Ponent. La gran factoria de la Campsa de Tarragona, renovada totalment molts pocs anys abans, i on la companyia hi esmerçà uns quants milions de pessetes en unes instal·lacions que eren un model en la seva classe, havia sucumbit a l'afany destructor d'una guerra, molt més monstruosa i bàrbara que cap altra. Ja que aquells que d'aquesta manera ocasionaven la mort i la ruïna al país, es deien els seus més lleials i patriòtics defensors i pretenien reivindicar-ne el dret a governar.
marxa otra vez. Qué bonito se ve el cielo desde aquí. Tantas estrellas sobre nosotros. Y ese olor a pinto frío en el aire. Tengo frío. Tengo frío por fuera. Pero quizás aún más por dentro. Pero no. No es frío lo que tengo. Es miedo. Una vez más. Una noche más es miedo lo que me corre por la espalda como un insecto de mil patas. Luis ha tenido que volver a quedarse en la redacción, como casi cada noche últimamente. Y yo, tan solo puedo estar aquí mirando el cielo y la ciudad, que una vez más no duerme, no puede dormir y esperar, y responder a las preguntas de los niños que cada vez encuentro más extraña esta forma de vida que se ha caído de las nubes. Estamos en La Oliva, a resguardo de las bombas que se empeñan en lanzar sobre Tarragona. Tarragona, una ciudad hasta hace un tiempo llena de vida. Ya casi no recuerdo cómo era pasear por la Rambla en paz, vestir de domingo y respirar ese aire limpio con aroma a mar. Acercarnos al balcón y sentirnos afortunados, tan afortunados. Mamá se ha quedado en la ciudad esta noche. Me hubiera gustado tanto que hubiera venido aquí con nosotros. Su optimismo es contagioso. Bajo esta amenaza constante, es un alivio escucharla reír y contarles a Ramón y Monse mil cuentos. Lo necesitan tanto. Sus amigos, sus compañeros de colegio, todos han sentido que la vida les daba un vuelco que no comprenden. Las noches en vela, las sirenas de alerta, el sonido de las explosiones, los incendios a lo lejos. Y el miedo que perciben a su alrededor, toda esa incertidumbre. Y las conversaciones de los adultos que intentamos aliviar su inquietud con juegos y risas de vez en cuando, pero que no podemos evitar las miradas interrogantes, los susurros cuando preguntamos por tal o tal familia que ha padecido el último bombardeo. Las palabras quedan y los rezos por las víctimas. Son tantas las familias deshechas que nos preguntamos si la próxima podría ser la nuestra. Al fin y al cabo, como dice Luis, ellos buscan atemorizarnos por todos los medios y no hay nada que aterre más que los ataques indiscriminados a la gente de la calle. Aún recuerdo el bombardeo del día del Corpus, con la mayoría de la ciudad en la calle, para la celebración de la procesión. Y allí, allí llegaron ellos, con la muerte en las manos. ¡Dios mío! ¡Ni tu fiesta respetaron! Hace unos días, la pequeña Montserrat me miró fijamente y me dijo, «Mamá, tienes los ojos como las langostas». Mi pobre pequeña, tan saltones y abiertos los vio. Abiertos en tensión perpetua, saltones por la delgadez que nos consume. Ningún niño debería pasar por esto, por ese miedo y esa inseguridad, por esa necesidad interminable de tener a sus padres a su lado, día y noche entre el insomnio, por ese exilio forzoso de su casa y su entorno. Exilio. Luis me hablaba de eso ayer. Si finalmente los nacionales son los vencedores, se plantea tener que marchar de aquí rumbo a Francia. A Luis no le perdonarían sus ideas, sus crónicas de los bombardeos, sus artículos, su antibelicismo, su ética periodística. Le perseguirían con saña, como escarmiento, como a tantos otros. Y Luis no cambiaría su discurso para salvarse, ni él ni nosotros. Eso no entra en su credo. Prefiere el exilio antes que vender su alma al diablo. Y yo lo entiendo, sí. Claro que sí. Permaneceremos unidos aquí o en otro lugar, pase lo que pase. Pero esta noche tan solo puedo esperar. Los niños duermen tranquilos. Luis escribe para que nada se olvide. Y yo rezo a Dios para que perdone tanta locura, para que este sufrimiento no se repita. Rezo por nuestros hijos y por los hijos de nuestros hijos. Rezo por el futuro.
una de les primeres mesures que foren preses després del 19 de juliol fou la de posar en salvament tot allò que constituïa el valuós patrimoni artístic i arqueològic de Tarragona. D'antuvi calia atendre la necessitat de tant de temps sentida, sense que els anteriors governs la satisfessin, de dignificar i modernitzar els museus, especialment el Museu dit Arqueològic Provincial, cas únic i escandalós de descurança i abandonament per part de l'Estat, que la premsa de Tarragona havia posat de relleu en múltiples ocasions, realitzant persistents i severes campanyes que mai assolien posar remei al mal. Els homes del front antifeixista començaren per nomenar un grup de tècnics que immediatament es posessin mans a l'obra. Aquestes persones, lliurades de la seva feina en forma entusiasta i desinteressada, decidiren que el Museu Arqueològic fos desallotjat, ja que els tresors allí emmagatzemats, en forma totalment impròpia, corrien el risc de malmetre's, com ja havia passat en alguns casos, per tal de donar als materials evacuats un estatge modern que després d'algunes escaients reformes podia quedar en condicions molt acceptables. Amb tota cura, però sense perdre ni un moment, es feu el trasllat de tots els materials que van rebre una instal·lació provisional escaient, tot esperant que la realització posterior de les obres de reforma permetés la instal·lació definitiva. Paral·lelament a aquests treballs, es dedicà especial cura i activitat a un altre problema de gran importància: el salvament dels valors artístics i arqueològics que es trobaven fins llavors a mans de particulars o de comunitats religioses i que, dintre la confusió dels moments que es vivien, podien perdre's o malmetre's seriosament. Amb l'auxili dels elements que els governants del front antifeixista posaren a mans dels investigadors, aviat feren cap a Tarragona un nombre extraordinari de valuoses peces de museu, tant de gaire religiós com pagà, entre les quals s'hi comptaven diversos retaules d'una excepcional vàlua artística. Fou tan enorme la quantitat de peces recollides pertanyents a diferents èpoques i de molt diversa naturalesa, que es va considerar indispensable instituir un grup de nous museus monogràfics, cada un dels quals aniria dedicat a un caire especial de l'art o de l'arqueologia. Aquests museus foren el Museu Arqueològic, el vell Palau Arquebisbal, el Museu de la Necròpolis, la Tabacalera, el Museu d'Art Medieval, el Museu del Moble, a la Casa Palau de Foixà, el Museu de Pintura, a la Casa Pairal de Castellarnau, i el Museu Casa del Navegant Vuitcentista, a la Casa Gasset. Una tasca que fou realitzada amb tota urgència fou la de garantir el salvament de diversos mosaics romans de considerable vàlua i que, per culpa de la forma puniblement descursada com els havia tingut fins llavors l'Estat espanyol al vell museu de l'exdiputació, es trobaven en perill de pèrdua total. Tècnics especialitzats en la matèria van tenir a càrrec seu aquella delicada missió en la qual reeixiren magníficament, fins al punt d'haver desaparegut tot risc de posterior malmesa en les esmentades peces arqueològiques. Una de les salvades era el famós mosaic dit de la Medusa, ben conegut a tots els arqueòlegs del món i estudiat per tots els especialistes. És ben conegut en els medis artístics i arqueològics el grandiós temple medieval de la Seu Tarragonina. Constitueix per si mateix un monument i un museu, on l'escultura religiosa ofrena veritables meravelles. L'especial psicologia del clergat catòlic espanyol havia arribat a cometre veritables atemptats a la puresa artística d'aquell recinte imponent per la seva severa grandesa i el convertia en blanc de barroeres profanacions. A l'honor de la veritat, cal dir que en els darrers anys la cultura i l'esperit liberal i despert d'un dels membres més destacats del capítol aconseguí, no sense treball, que hom li donés autorització per tal d'iniciar unes obres encarrilades a depurar el temple de tot allò que no era digne. Es feu en aquest sentit obra positiva i lloable, però sempre que fou intentat anar fins a l'arrel del mal, brollaren del mateix sí del capítol fèrries oposicions, basades en el més desfermat fanatisme. Posat el temple a mans del poble, es feu viable d'un cop i en forma integral allò que fins llavors
s'havia hagut de fer amb forçada migradesa. Sota la direcció del Departament de Museus de la Generalitat, començà tot seguit la tasca de neteja moral i material de la seu. Res no es respectava allò que profanava amb notes de gust barroer o de punit de descurança la bellesa austera del monumental recinte. En canvi, tot allò altre que responia a un veritable sentit artístic i enriquia aquell ambient amb motius de delectança estètica, no tan sols fou respectat, exvaloritzat, però fou deixat en forma que en resultés fàcil la contemplació per l'encertada disposició de les llums. L'aire s'ha tornat pesant. La ciutat pateix carències, carències bàsiques. Però tot i així, a vegades es produeixen situacions que alleugen un xic la boira. Com a exemple, us explicaré un episodi ben curiós. El 28 de març de 1938, a 100 quasi de nit, un hidrofacciós es presentà de sobte en vol a motor, parat des de lluny, sobre els contorns de Tarragona, i llançà inopinadament dues bombes explosives i alguna d'incendiària per la banda de l'estació de classificació. En aquesta zona ferroviària hi havia temps dies en un gran nombre de vagons detinguts a causa d'un accident de ferrocarrils ocorregut a la sortida de Reus que interrompí el servei de la via. Sortosament, les bombes esclatades no ho feren amb la precisió que els aviadors alemanys ja haurien volgut. Dels 200 o 300 vagons allí acumulats, solament 10 o 12 cremaren. Un, que anava ple de bidons de benzina, ho feu produint una gran flamarada que es veia de molt lluny, però que durà només cosa d'uns 30 minuts. Els altres vagons incendiats produïren en cremar uns forts espatets i se sentien, a més, de tant en tant, certes explosions fondes i seguides. La gent refugiada als masets de la carena de l'Oliva, lloc des del qual el foc es podia contemplar perfectament, considerà amb cert espant que allò que cremava eren vagons de munició de guerra i que calia témer una forta explosió. Alguns, menys temorents, opinaren que els espatets eren deguts senzillament a l'estat de sequedat de la fusta dels vagons i a la facilitat com en la calma de la nit es propaga, sobretot en sentit ascendent, els cruixits de qualsevol mena. Pel que fa a les altres explosions sordes i seguides, no es podia determinar de moment a què podien obeir, si bé era dubtós que es tractés de cap munició de guerra, que llavors haguessin estat molt més fortes i simultànies. Amb aquest dubte, se'n van anar els tamborencs al llit, sense poder gairebé aclucar els ulls, fins que es feu de dia, amb el recet de que es pogués produir al lloc de l'incendi una gran explosió que determinés una veritable catàstrofe. L'endemà, les coses restaren aclarides i allò que per alguns havia estat motiu de tanta angoixa i intranquilitat es convertí per a molts en motiu de joia i de satisfacció, car els va permetre a molt poca costa procurar-se uns bons àpats durant 2 o 3 dies. L'explicació d'això aparentament tan estrany és molt senzilla. Entre els vagons allí acumulats n'hi havia un bon nombre amb llaunes de carn en conserva. El foc provocà l'ebullició del contingut i la subsegüent rebentada de la llauna per la força del vapor. Això produïa aquella mena d'explosions sordes i espaiades de la nit anterior. Ara bé,
com dels pots que no havien rebentat, eren tots fumats i bruts, i hi havia dubtes sobre si el contingut no hauria quedat en bones condicions. Ens fou permès a tot aquell que ho demanà endur-se'n les llaunes que bonament podia. La veu va estendre's per tota la ciutat, i a la tarda i fins l'endemà, bon nombre de ciutadans, desafiant el perill d'un altre bombardeig, va anar a fer provisions. Amb la particularitat que després resultà que la carn dels pots tenia només un xic de regust de recremat per la banda que tocava fora del pot, però a banda d'això era exquisida. Tanta fou la carn que mercès a aquest incident van poder menjar moltes famílies, que algunes, havent-les avorrit ja fins i tot, van vendre els pots que els quedaven. Eren pots d'un quilo, i els van vendre a 5 pessetes al quilo. I no n'hi va haver pas prou per tots els que en van voler. Recordem que durant moltes setmanes després del que queda referit, pels de fora de la població es veien arreu munió d'aquells pots ja buits, fàcils de reconèixer perquè estaven ennegrits pel foc de l'incendi. La tarda està caient. Fa una estona que he acabat d'incloure el nostre minso equipatge a la meva crònica. No sé pas com anirà, però he tractat de protegir el manuscrit tant com he pogut. No em puc permetre que desaparegui. Per mi, però, sobretot pels que vindran darrere nostre. És per ells que la vaig començar. I és també per ells que la tinc que preservar. La meva família i jo marxem de la ciutat. Les tropes faccioses són a punt de fer-hi la seva entrada i no puc endarrir per més temps la fugida. Fugida, sí. La paraula em crema la ment i els llavis. Però per la seguretat dels meus no tinc altra sortida que prendre el camí de l'exili. No sé pas el que ens espera, però... de ben segur que ens obrirem camí. Petit a Montserrat em mirava amb els ulls ben oberts a mi. Des de la seva tendra infantesa és tan difícil entendre tot el que succeeix. Les nits sense son, els ulls de la seva mare oberts i vigilants, plens de por. I el seu germà que haurà de créixer de cop. Deixar-ho tot enrere. Els somnis de joventut, la redacció del diari, la tomba del meu fill gran, mort de malaltia i de tristesa. Tot. Tot. I aquesta ciutat que porto i que portaré sempre dins el cor. Tant de bo hi puguis acabar els meus dies. Però el futur és ben incert. Trobarem la frontera com tant d'altres exiliats catalans, cercant un horitzó de llibertat. I tanmateix, el país veí bufa en vents de tempesta. Els facciosos no descansen. La seva fita és aconseguir liderar Europa, construir un imperi basat en la força de les armes. Tant de bo Europa pugui conjurar aquest futur. Bé, aviat serà hora de marxar. Ens espera un llarg camí, molt llarg. Tarragona no dorm aquesta nit. Tarragona plora per sobre les seves ferides. Tot el seu passat il·lustre es lamenta de la mala memòria dels fills de la terra. Tant de bo. Tant de bo les meves paraules ajudin a recordar i a rectificar. L'home és dipositari de la intel·ligència. I jo, malgrat tot, és
diumenge a Tarragona. A l'Ambla és quasi buit de flors. Els comptats habitants que s'hi troben miren de nom sopegar amb les restes de parets i calmades que s'amunteguen sobre terra. Dues dones, avillades de fosc, primes dins la fragilitat, carreguen uns cistells de vímet amb la minsa collita d'aliments que han pogut reunir. A lluny, unes campanes donen l'hora. Migdia. I un sol baix es vessa sobre la ciutat. La joveneta es fan mereixer llaços de colors en un temps que sembla tan llunyà com les estrelles. Parlen a cau d'ovella, amb una baixeta. Interpreten la mà de la més alta, que pàl·lida com una estàtua de marbre, mira l'infinit sense veure-hi. Ai, el noiet que li pintava un somriu dels llavis. Ai, l'estol de jovenalla que les rondava com les abelles de les flors cada diumenge. Per on deuen ressonar ara aquelles rialles? Per la ribera de l'Ebre van encaminar els seus passos. I no en varen tornar. La Rambla, flanquejada d'edificis ferits, sembla un escenari d'un altre temps. Tot com havia de veure's Roma després del pas de l'invasor. Tot com es veurà en el futur qualsevol ciutat després del pas de l'invasor. Els petanets juguen davant la boca d'un dels refugis de la ciutat. Ha fet-hi amagar a qualsevol joc que endolceixi, si fos possible, els dies d'incertesa i les nits d'insomni. Les finestres fosques i amb els vidres trencats semblen ulls oberts de sorpresa que encara no han pogut oblidar el soroll sol que baixava els morros. És diumenge a Tarragona. I allà, al fons, en el balcó del Mediterrani, el mar abraça el cel, que és blau, però embrutat de gris. Avui m'he despertat ben d'hora i he corregut a veure l'àvia a la seva habitació. El sol entrava per la finestra i ens picava l'ullet, a l'avi i a mi. Quin dia més bonic! El primer de les vacances. L'avi ja m'esperava, assegut al llit, amb el got de llet a la tauleta i el platet de galetes per ell i per mi. He assegut al seu costat i li he dit i li he abraçat ben fort. Ell m'ha dit: bon dia, Joan. Jo l'estimo molt, a l'avi. Sempre m'explica històries de quan ell era un nen com jo i jugava pels carrers amb els seus amics a fer-li amagar o a fer carreres per la Rambla fins al balcó. O a batalles de cavallers amb espases de fusta i barrets de paper. S'ho passaven d'allò més bé. Un dia, però, quan m'explicava com en gaudien d'aquests jocs, de sobte es va posar un xic trist. Què tens, avi? Li vaig preguntar. Que no et trobes bé?
No, Joanet, estic bé, no pateixis. Només és un xic de tristesa. Quan t'estava explicant com jugàvem a guerres, he pensat per un moment en què un dia la guerra va deixar de ser un joc. Els meus amics i jo vam deixar de ser uns nens com tu. La guerra va trucar les portes de Tarragona i va canviar aquest sol tan bonic que veus per un cel ple de núvols foscos. L'àvia em va mirar fixament i em va dir, tot agafant-me de la mà, mira, Joan, la guerra és com un monstre. Un monstre que vol destruir tot el bonic i bo que hi ha en el món on vivim. Com el drac del conte de Sant Jordi. Recordes la història? Aquell drac s'alimentava de persones, bones i ocells, i tenia amenaçat el rei, fins que el Sant Jordi va arribar i el va vèncer. No li va tenir por i va acabar amb tot el mal que els monstres li feien els habitants del rei. Doncs tu m'has de prometre una cosa. M'has de prometre que, quan siguis gran, intentaràs ser el meu Sant Jordi, que procuraràs defensar les coses bones i boniques que ens envolten. El drac de la guerra sempre està vigilant, a l'espera de clavar-li les urpes a la bona gent. El seu aliment són les baralles entre amics, els egoismes, les ganes de manar als altres perquè facin sempre el que nosaltres volem. I quan li donem de menjar amb les nostres accions, es fa gran, gran. Fins que un dia esdevé tan fort que no sabem com aturar-lo. Jo fa molts anys que vaig ser un nen com tu i guardo moltíssim record d'aquells temps de canvi dins la memòria. I és que la memòria és com una capseta on hi caben tota mena de records, d'històries viscudes. I cadascú tenim una clau per obrir-la i deixar-lo sortir. Penso que és molt important fer-ho, sobretot quan les altres persones en poden aprendre alguna cosa. Com ara tu, Joan, tot el que t'explico quan obro la meva capseta t'ajudarà a créixer i a fer-te part. Saps una cosa? L'avi t'estima moltíssim. Jo em vaig mirar l'avi, el vaig abraçar ben fort. I amb veu baixeta li vaig fer una promesa. Sí, avi, quan sigui gran jo seré la clau de la teva memòria. Hispana van causar 303 víctimes mortals i més de 511 ferits, entre els quals no es compten les víctimes col·laterals del conflicte, com deia Lluís de Salvador, unes víctimes que no es veuen, que no poden figurar les estadístiques. Són els milers de ciutadans que han caigut tard o d'hora, no sota els efectes de les explosions de cap bomba, ens víctimes dels efectes desastrosos de l'espantosa vida que han hagut de suportar sota el terror de les constants incursions de l'aviació totalitària. Les pàgines de la crònica de la vida quotidiana durant la Guerra Civil i la memòria dels bombardejos que va escriure Lluís de Salvador també les podríem quantificar. 200 quartilles manuscrites i mecanoscrites i 124 folis escrits entre 1936 i 1939. Data del final de la guerra i de l'entrada de les tropes nacionals a la ciutat. Podríem quedar-nos amb unes xifres o estadístiques fredes. El nombre de morts, el nombre d'edificis malmesos, el nombre de bombes caigudes o les valoracions econòmiques quantificades en diners, que es van calcular en més de 19 milions de pessetes. Però darrere de les xifres hi trobem edificis enrunats que havien estat llargs amb moltes històries viscudes entre les seves parets i, sobretot,
i trobem noms i cognoms de persones amb la seva edat, el carrer on van viure, el parentiu que tenien entre elles, la seva professió i fins i tot, en alguns casos, l'illa del cementiri on van ser enterrats. Són persones amb les seves històries, els seus somnis i els seus projectes que es van estroncar. Gràcies a la crònica que va escriure Lluís de Salvador, podem reviure, després de 87 anys, uns episodis dramàtics. Per aquest motiu, i per finalitzar l'acte, volem retre un merescut homenatge a totes i tots els que van morir durant els mesos d'intensos bombardejos, les víctimes directes d'aquest conflicte, posant nom i cognoms, i en alguns casos l'edat, a aquestes xifres. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Bombardeig del 17 de juny de 1937. Miguel Poy Biosca, 32 anys. Rafael Cortijo Huguet, 24 anys. Manuel Sampere Mas, 32 anys. Manuel Customènec Anglada, 22 anys. Vicenç Lozano Pareja, 21 anys. Modest Igual Guàrdia, 23 anys. Sebastià Vidal Miró, 56 anys. Joan Figuerola Sanabra, 36 anys. Vicenç Rodríguez Huerta, 23 anys. Bombardeig del 19 de juliol de 1936. Andreu Barbero Paredes. Isabel Barceló Arnau. Tomàs Bartomeu Cortés. Joaquim Batista Montner, 65 anys. Francesc Bartomeu Bartomeu. Teresa Blanc Virgili, 81 anys. Casimir Blanco Toribio, 24 anys. Pilar Boronat Soler, 16 anys. Ernest Borràs Ferrer, 22 anys. Agustí Bot Vicardí, 23 anys. Lleonard Cavaller Sador, 28 anys. Antoni Díaz Muñoz. Antoni Escardó Rovira, 25 anys. Josep Escardó Pinet, 13 anys. Francesc Fabra Solà. Teresa Forcadell Batista, 32 anys. Joan Gallard Garcia, 65 anys. Carles García Pérez, 43 anys. Maria Gené Uller. Manuel Gilabert Albanella, 36 anys. Jaume Jiménez Cervelló, 28 anys. Marcelí Godall Blanc, 41 anys. Mercè Godall Forcadell, 12 anys. Feliu Gómez Conesa, 22 anys. Carme González Vila, 11 anys. Josep Maria Gran Marimón, 22 anys. Fermí Guillasson, 23 anys. Maria Guasc. Ramon Ors Minguet, 54 anys. Ramona Ors Cerda, 20 anys. Francesc López Hernández, 25 anys. Matilde Marqués Cobos, 52 anys. Josep Martín López. Agustí Moreso Fumador, 26 anys. Antoni Muñoz Sánchez. Julià Ortiz Pastor, 23 anys. Josefa Paredes Casaprima, 4 mesos. Josep Paredes García, 29 anys. Josefa Parler, 15 anys. Joan Riu Sagarra. Joaquim Sánchez Bosch, 26 anys. Josep Teixidor Bonell, 9 anys. Francesc Teixidor Bonell, 5 anys. Joan Tomàs Bernabéu, 23 anys. Ferran Umbrales, 25 anys. Josep Ventura Valdeperes, 24 anys. Un soldat completament destrossat i sense possible identificació. Duia al coll un mocador blanc. Un altre soldat en les mateixes condicions. Duia un mocador negre. Una dona de 65 anys, cabell blanc, mocador negre al cap. Un home completament destrossat de mig cos en amunt, quedà totalment nu. Bombardeig el 18 d'agost de 1937. Manuel Vizcarro Brull, 63 anys. Julià Fustre Gascón. Josep Vilaseca Porta, 34 anys. Francesc Xavier Tamarit Solsón, 19 anys. Joan Lluís Gavaldà, 46 anys. Josep Calaf Artigues, 52 anys. Bombardeig del 25 de setembre de 1937. Josep Samper Peris, 11 anys. Dolors Ballesteros Baixer, 14 anys.
Joan Alcón Pantoja, 35 anys. Natàlia Edrosa Fernández, 14 anys. Josep Malic Rull, 42 anys. Sònia Álvarez Martínez, 1 any. Bombardeig el 30 de desembre de 1937. Bartomeu Castellà Soriano, 38 anys. Marcelí Salís Gutiérrez, 34 anys. Adolf García Jornet, 48 anys. Joan Guinovar Calull, 44 anys. Manuel Hermos Castillo, 31 anys. Àngel Hernández Ballestrí, 50 anys. Cosme Oliva Anguera, 30 anys. Francesc Pujol Palau, 48 anys. Prudenci Pérez Gornals, 36 anys. Bombardets el 20 de gener de 1938. Joan Pallarès Avellà, 38 anys. Josep García Pujol, 48 anys. Antoni Torres Escoda, 38 anys. W. Jones, fogoner del vaixell Torpernes. John S. Mack. A. Perrot, mariner del mateix vaixell. D. Clerc, J. Walker. C. Welch, fogoner. Thomas Taylor. Bombardeig del dia 4 de febrer de 1938. Josep Vandellós. Bombardeig del dia 10 de març de 1938. Ramona Aguilar Massip, 53 anys. Josefa Manlier Guzmán, 70 anys. Emília Aureli Corbatón. Josep Maria Benach Rossell, 18 anys. Francesc Benacer Pérez, 49 anys. Maria Bernat, 19 anys. Josep Brulla Manlier, 60 anys. Martí Camacho Parra. Tecla Casanovas Magaroles, 45 anys. Mercè Ferrer Girona. Modest Ferrer Girona. Alfons Fernández Martínez, 26 anys. Honorat Galera Pinza. Francesc Gelabert Bargalló, soldat. Pere Gómez Quevedo, 25 anys. Rafael Juan Mollà, 34 anys. Joan Martorell Andreu, 18 anys. Simó Mestre Espena. Joan Moragas Hernández. Isabel Nogueira González, 14 anys. Jesús Pérez Estruc, 29 anys. Núria Reverter Agulló, 3 anys. Francesc Soler Oliva. Francesc Vives Massana, 51 anys. Un home desconegut, suposadament un soldat. Bombardeig del 19 de març de 1938. Mercè Domingo Figuerola, 28 anys. Rosa Arnabat Ferrer, 48 anys. Carme Calero Mallafré, 42 anys. Joana Sarban Cumbau, 36 anys. Alfons Codina Vives. Guadalupe Codina Arnau, 3 anys. Francesc Jiménez Jiménez, 30 anys. Manuel Guas Gavaldà, 46 anys. Manuel Guas Llorian, 17 anys. Hugo Guas Llorian, 14 anys. Òscar Guas Llorian, 7 anys. Elvira Huguet Jordà, 36 anys. Ramon Matamoros Villalbí, 36 anys. Anna Morillo Martínez, 33 anys. Ampar Pasqual Rubio, 17 anys. Francesc Ricomà Teixidor, 36 anys. Teresa Roig Arnabat, 22 anys. Maria Roig Arnabat, 12 anys. Elvira Banyó Ceballos, 27 anys. Bombardeig del 20 de març de 1938. Josep Maria Torres Puig, 37 anys. Joaquín Cajal Abuelo, 70 anys. Daniel Pascual Rodríguez, natural de Madrid. Bombardeig del 3 de juny de 1938. Antoni Alarcón. Josep Aleixar, 16 anys. Ramon Parells Carreter, 63 anys. Jaume Candela Casanovas, carabiner. Mariano Cervió Francisco, 32 anys. Francesc García Rodil, 49 anys. Maria Ilana Gómez, 44 anys. Josep López Fernández de Vivavélez, 50 anys. Francesca Pardo Oturbe. Josep Pons Ferrer. Froilán Rebenaque García, 57 anys. Júlia Rebenaque Illana, 27 anys. Vicenç Valls Serra, 33 anys. Bombardeig del 16 de juny de 1938. Fidel Avellán González, 57 anys. Rosa Jordana Alís, 52 anys. Bombardeig del 26 de juliol de 1938. Antònia Bicoller Xaus, 35 anys. Salvador Casanovas Serra. Josefa Font Rorrés, 22 anys. Antoni Jiménez Manzanera. Joan Casares Vallès, 28 anys. Gabriel Sas Bertran, 31 anys. Bombardeig del 27 de juliol de 1938.
Dolors Martínez Macián, 50 anys. Florentí Muñoz Matilla, 45 anys. Estanislau Soler Domingo. Ramon Vivó Alberti. Teresa Sabater, 20 anys. 31 de juliol, Ramon Vicente Roca, 35 anys. 10 d'agost, Josepa Pàmies Martorell. 12 d'agost, Pere Álvarez Amorós, 61 anys. 16 d'agost, Joan Francesc Gabriel. 17 d'agost, Rosari Fernández Pérez, 6 anys. 19 d'agost, Josep Tous Sanabra, 35 anys. 24 de setembre, Miquel Amposta Serra, 76 anys. 30 de setembre, Miquel Llanos de la Fuente, 31 anys. 5 d'octubre, Montserrat Pascual Saura, 10 anys. 8 d'octubre, Pere Jové Torres, 34 anys. Francesc Casas La Fuente. 9 d'octubre, Carles Fàbregas Vives. 16 d'octubre, Dorina López López, 32 anys. 18 d'octubre, Jospe Dania Caro, 18 anys. 26 d'octubre, Emília Pons Foix, 62 anys. 1 de novembre, Cinta Balaguer Soler, 28 anys. 5 de novembre, Josep Balaguer Flores, 58 anys. 7 de novembre, Remei Casals Pujol, 18 anys. Laura Barenys Blanc, 35 anys. Teresa Flores Anyó, 89 anys. Maria Genovés Salvador, 60 anys. Josep Anguera Cabré, 58 anys. 13 de novembre, Josep Just Òdena, 17 anys. 22 de novembre, Reinald González Ruiz. 28 de novembre, Adolf Trenazo Pellicer, 37 anys. 30 de novembre, Miquel Abelló Serrets, 41 anys. 3 de gener de 1939, Maria Miquel Pallarès, 44 anys. 4 de gener, Jaume Camarasa Ferrer, 41 anys. Antoni Ferrer Muta, 65 anys. Carles Juncosa Simó, 50 anys. J. Maria Plana Obanys. Maria Costa Roca. Teresa Batista Jiménez. Francesca Monguió Font, 39 anys. Jaume Roig Monguió, 14 anys. Cristina Marín Muñoz, 29 anys. Esteban Granell Pardo, 41 anys. Carme Porta Gómez, 5 de gener. Nuri Artigas Clavé, 29 anys. 7 de gener. Antoni Costea Gascón, 67 anys. 9 de gener. Florian Ferrer Ramon. Francesc Fernández Nicolás, 45 anys. Manuel Sanper Mas, 32 anys. Rafael Cortijo Huguet, 24 anys. M. Puig Domènec Anglada, 22 anys. Senyor Llagostera Moronat, 66 anys. La ciutat de la memòria, la ciutat, la vostra clau. Gràcies.